t'he enviat algo! Buga, buga! Vailet, Vailet, truca el 112. Però mare, és el més tenebrós! Oh, és veritat! Té això! Ai! Àvia, és el més tenebrós! És el més tenebrós? Hola! Xus! Escolteu, veïnets, voleu un carmel? Esclar! És el més tenebrós! Oh, és veritat! Anem a veure una pel·li! Buga! Buga! Anem al canal d'Ocasers Produccions. És el És més el més tenebrós! tenebrós! Anem a casa meva! És el més tenebrós! Anem a jugar a jocs de terra. Buga, buga! Anem al soterrani de casa! Vailets! Són les pires d'Espinelves! Som tenebrosos abans dels Pinelves! Buga, buga! Acabes de ser tenebrosejat! It's time to have some fun with Uncle Samson. Merci per la vostra atenció. Una altra vegada, Oncle Cesc Produccions.